La fallera major de València, Consuelo Llobell i la seu acord d'honor han visitat les instal·lacions de Heineck en Espanya a Quart de Poblet. La comitiva ha estat rebuda pel director regional de Relacions Institucionals de Heineken en Espanya, Pablo Mazo, el director gerent de la fàbrica, Francisco Vidal, i el responsable d'esdeveniments per a Heineck en Espanya, el Levante, Francisco Aedo. Més de 30 anys, Amstel, siendo parte de estas fiestas, colaborando con más del 60% de las fallas a pie de casal, aportándoles producto, aportándoles apoyo. La verdad es que es todo un honor hacer... Poner nuestro granito de arena, como Amstel lo pone en, la, en una, en una perdona, fiesta tan universal como son las fallas. Durant la visita a la fallera Major i la seu acord d'honor, han realitzat un recorregut per la zona d'elaboració guiades pel mestre cerveser, Rafael Sánchez, i durant la qual han pogut conèixer de primera mà els processos d'elaboració. Sí, ya tuve la oportunidad de visitar la fábrica en diciembre, ya les dije que, que la Corte estaría encantada de, de venir y bueno, hemos tenido la oportunidad de venir, de, de pasar un rato con ellos y de, de ver su fábrica una vez más. E, investiga muy bien cuál es nuestro sentimiento, y la verdad es que acierta en, en muchas de las campañas que hace y evidentemente pues agradecidos de, de ese patrocinio, de esa colaboración con el Ayuntamiento y con, con Junta Centroafallera. Amstel és patrocinador oficial de totes les mascletes que es disparen en la plaça de l'Ajuntament. A més, col·labora en altres cites destacades del calendari oficial, com la Mascleta Vertical. La cervesera també organitza la tercera edició dels Premis Amstel Unes Falles de Categoria, uns guardons que reconeixen l'esforç i la creativitat de les comissions falleres.